Fins al diumenge 2 d'abril, el Museu del Joguet de Catalunya de Figueres presenta l'exposició Joguets i Cinema, amb material de l'arxiu col·lecció de Lluís Benejam i amb diferents col·laboracions. En aquesta exposició hi ha la informació de 6 pel·lícules infantils, que va des del Mago de Oz, hi ha l'E.T., La Guerra de les Galàxies, Pinocho i Pesadilla antes de Navidad. I és una mica un recull, diguéssim, amb fotos de la pel·lícula, cartells i joguets que al seu moment es varen comercialitzar. Una de les estrelles d'aquesta mostra és aquesta figura d'E.T., que té la seva anècdota. Aquesta E.T. es va comprar en una botiga del carrer Tallers de Barcelona i com que aquesta gent no tenien cap capsa gran per portar-la, amb la meva dona, amb la Lourdes, vam tenir que anar en metro, així amb mig cos fora, per arribar fins al cotxe que el teníem a darrere del zoològic. I molta gent ens anava preguntant, hòstia, l'E.T. Va estar molt bé, va ser molt curiós. L'escriptor i periodista Sebastià Roig ha fet la presentació d'aquesta exposició, amb la que s'inaugura la celebració dels 35 anys del Museu del Joguet. Sempre que parlem de cultura ens pensem, hòstia, la cultura és una cosa angulada, seriosa, tocada i posada, avorrida, acadèmica, pal, llauna. Doncs bé, ells amb la seva feina quotidiana ens demostren que no, que la cultura n'hi ha de molt tipus, que pot ser popular, que és fractal, que podem passar-nos-ho bé, que ens podem divertir, que ens podem xalar com nens. Per la temàtica cinematogràfica de l'exposició s'ha acompanyat amb crispetes per a tots els assistents. D'altra banda, més material de l'arxiu de Lluís Benejam ha arribat a la Biblioteca de Figueres amb l'exposició Literatura portada a la gran pantalla, pel·lícules amb Òscar. Es pot visitar fins al dia 18 de març.